Hola, jo sóc la Carme García, sóc professora del Departament de Pedagogia i sóc la responsable del Grau d'Educació Social i les meves línies de recerca estan vinculades a la superació de desigualtats socials. Hola, jo sóc l'Eva Zafra, sóc professora del Departament d'Antropologia, Filosofia i Treball Social i les meves línies de recerca versen sobre la intervenció sociosanitària, especialment en l'àmbit d'infància i de salut, i sobre violència de gènere. Aquesta càpsula serà per presentar de forma molt breu l'assignatura Metodologies innovadores d'intervenció en processos de canvi, que té com a objectiu doncs, conèixer, reflexionar i debatre sobre aquelles formes d'intervindre en la realitat socioeducativa de manera que generi transformació social. Per això doncs, hem decidit dividir el temari en 5 grans blocs. Ara, a continuació, cadascuna de nosaltres us explicarem els continguts. En el meu cas, jo presentaré els 3 primers blocs de l'assignatura. Un primer bloc que treballa la relació que hi ha entre la investigació educativa i la intervenció socioeducativa. Un segon bloc que versarà sobre la planificació, gestió i avaluació des d'una perspectiva crítica i reflexiva. I finalment, el tercer bloc que donaré treballarà sobre quin és el paper dels experts o dels professionals en la intervenció socioeducativa, de manera que generem, no, des d'aquesta perspectiva crítica, doncs, processos de canvi. El quart tema anirà dedicat a la narració. La narració com a forma d'intervenció social. Com sapiguem i coneixem la manera de com introduir-la a l'hora de redactar els informes socials i educatius. I finalment parlarem sobre l'art, sobre una eina que actualment està emergint com una forma de transformació també social en la intervenció socioeducativa. I per fer tot això, doncs el que farem és, a part del material que teniu penjat a Moodle, que podreu descarregar-lo des d'abans que comenci l'assignatura, el que farem serà doncs, breu introduccions teòriques de contingut en les classes presencials, on debatrem i reflexionarem sobre aquests continguts, i a més comptarem amb la presència doncs, de professionals de la intervenció socioeducativa des d'una perspectiva crítica, no?, que ens explicaran doncs, el que estan fent i també doncs, podrem aprofitar doncs, per debatre amb ells i amb elles. Finalment, en quant a l'avaluació de l'assignatura, bàsicament constarà de 3 activitats avaluatives. La primera, que serà un treball individual a partir d'un supòsit pràctic, després tindrem un treball col·laboratiu, on s'analitzarà una proposta d'innovació i finalment aquest treball col·laboratiu s'haurà de presentar en grup. I res, ja només ens queda desitjar-vos que tingueu un bon inici d'aquesta assignatura, que sapigueu que tota la informació la teniu penjada al Moodle i que si voleu contactar amb nosaltres, els nostres mails els trobareu tant al Moodle com a la web del màster i que us esperem.